Ho heu sentit? Aquest és el batec de la Digital Catalonia Alliance, el batec del talent tecnològic de Catalunya que tots els membres de la DCA feu sentir dia a dia. I la DCA ha de ser, i és, aquest espai on les diferents tecnologies es connecten, on els projectes són multitecnologia i on les empreses petites poden abordar grans reptes gràcies a la cooperació. Perquè quan el talent es connecta amb oportunitat i la innovació amb el mercat, el resultat és progrés econòmic i social. Sovint, quan parlem d'ecosistemes d'innovació, com per exemple el d'aquí, sovint parlem d'empreses o d'actors, de startups, inversors, acceleradors, laboratoris de recerca. A vegades es considera el sector públic, sovint no es considera, i crec que és molt important que es consideri, perquè sovint la innovació, tot i que la porten a terme al sector privat i és important, també la direcció de la innovació i fins i tot l'impuls de la innovació també ve de polítiques públiques i d'inversions importants. La DCA té una estratègia molt clara on un dels pilars principals és precisament aquest talent digital, com el posem en valor i com podem fer que siguem més atractius, no només pel talent digital del nostre país, sinó també per tot aquell que siguem capaços de captar fora de les nostres fronteres. Com hem vist avui, el sector de les tecnologies digitals pot ajudar a redistribuir l'impacte en el territori en dos sentits. Per una banda, les tecnologies digitals són aplicables a tot el territori i, d'altra banda, des del territori es pot contribuir amb el seu talent a les tecnologies digitals.